tarda estem aquí per fer una dominical poètica aquí a la llibreria Calders, avui amb Cèsar Blader i Barceló, Barcelona 1968. Ja fa molts anys que escriu poesia i ha participat en múltiples accions literàries, sobretot poètiques, ja sigui com a animador, ja sigui com a creador. Alguns dels seus poemes han vist la llum en llibres col·lectius i en revistes, entre d'altres, Perfils de la Mediterrània i més recentment el de... Sí, però aquest altre llibre col·lectiu que... Trenquem el silenci. Això, Trenquem el silenci, que em sembla que és dedicat a l'autisme, això. Llavors va publicar Oceans Ignots en Buscalla el 2009, un llibre on se submergí dins de la memòria, del pensament i de la raó, introspectivament, però sense l'afany de l'analista, més aviat com qui passeja per paratges propers i estranys alhora. No buscava veritats absolutes, sinó il·luminar llocs de referència. Amb matisos d'un mar proper, el nou llibre que acaba de publicar, continua aquell recorregut introspectiu, però com bé indica el títol, se centra més aviat en el detall, en el fet viscut, en la dada concreta. Tot això formulat per mitjà d'imatges poètiques, cosa que permet a l'autor fer una exposició metafòrica de les seves vivències, dels seus valors, dels seus volers. Doncs ara ell ens recitarà alguns poemes. Hola, bona tarda. Què tal? Bé, em dic Cèsar Blader i bé, he tret aquest llibre, diguem-ne, que es diu Matisos d'un mar proper, per l'editorial Emboscall, i us recitaré doncs, alguns poemes d'aquest llibre. El primer, poema que surt es diu El perfum de la gebrada. Encara s'olora el perfum de la gebrada, just després de la dansa de la pluja, joc de llums entre la plenitud d'aquest cel. Un arc de Sant Martí reposa en pau als peus de les onades. Un poema, diguem-ne, que és breu, es diu Infant de fusta. Com un infant de fusta que surt d'un parc de les drassanes, va prenent forma per, finalment, lliurar-se a l'aventura, salpant de vers l'atzar dels oceans. Una mica més endavant, un poema que porta per títol Contemplació. Contemplo fixament l'interior de la mirada eterna del nu oceà. En aquest llenç d'onades, les etapes del meu temps es barregen en la boira de l'esperança verge. Més enllà de la franja desconeguda. Més enllà de la franja desconeguda, rau el nexe d'un joc de blaus. Aquest present que viu amb mi, xiulant la sorda melodia entre el trajecte que marca l'horitzó, embolcall de presències. Hi ha un poema que porta referència a les drassanes, de fet és un poemari que parla molt del mar, porta per títol clàssicament Drassanes. Espai mig adormit vora del mar, repòs del viatger en la penombra a l'aixopluc dels arcs i de les eines. El ferro i les fustes reposen forces pel proper embat. Una mica més endavant, un poema que porta per títol La callada gelor d'aquest vespre. En la callada gelor d'aquest vespre, un tel de boira s'escampa pels sentits, encerclant les defenses en rereguarda de la raó. Per un instant, l'atzar, jugant en contra, per sort, temporalment, ja que l'esguarda l'albada, viurà un altre jorn, si cal, més pròsper,
entre la simfonia dels estels, navegant per onades d'aparent feblesa. Bé, un poema que porta per títol Paradís. El paradís és davant meu, aquest goig de gaudir de llibertat a tota hora com l'aire, i llavors caminar, les minuteres del present activades a voluntat d'aquest incert destí. Bé, un poema dedicat, diguem-ne, a Barcelona, a la ciutat present on estem, que diu així: des del passeig de Josep Carner, la ciutat de Barcelona desperta com cada dia sota l'esguard omnipresent del mar. Colors del temps que es barregen en un estel d'enyorances per tornar a viure. Valencí. Aquell migdia, la claredat irromp entre els núvols més foscos, una senyal a l'infinit desconegut de les parets internes de la fe. Valencí d'esperances, onades a la terra dels nous dubtes. Bé, aquest poema, diguem-ne, està pràcticament a les acaballes del poemari, porta per títol L'existència és, potser. L'existència és, potser, una porta invisible d'oportunitats que s'obren i porten el teu nom. L'existència és, potser, aquell episodi on tu decideixes les petjades de bon matí, la voluntat de seguir avançant, no tenint por de les onades, elles que segueixen sense la basarda d'un temps amb data de caducitat. L'existència és, potser, estimar aquest aire constant d'energia i també l'instant que vius, estimar-te a tu mateix, tot estimant els altres. Horitzó. Escolto un cant llunyà d'innocència perduda en el reflex del perfil de les gavines. Olor de sal i d'infantesa extingida en un paisatge de blaus d'un sol sentit, amb tot l'horitzó davant meu, que m'espera. Salpar. El present, quan salpa del moll, sap que no tornarà a port. L'horitzó davant seu és l'única senyal que importa. Natura intacta. La natura resta intacta, sense les ferides d'aquest temps. Estructures, però, que s'esmicolen entre les mans. En la dissort de les flames closes s'encén la serenor de la pàtria de sorra fina i d'estels infinits. Aigua i terra. Aigua i terra. Anatomia d'un instant d'arrels ferèstegues i d'ales lliures als confins d'un temps futur. Quan s'acaba el passeig de fusta. En acabat el passeig de fusta, contemplo quiet al meu voltant la plenitud del silenci, davant de l'espill d'onades que m'acaronen la pell amb l'aire fresc d'un matí irrepetible. Bé, aquest poema porta per títol Pàtria serena. A bord d'una barca austera m'enduc la paraula adormida sobre enllà, pàtria serena, olorant el perfum de la sal eterna, entre un llençol de constant serenitat.
Un dels darrers poemes del poemari porta per títol Criatures d'aigua. Diu així: criatures d'aigua i fills de la terra, només partícules a l'espai, com una pluja puntual de guspires que tornen al mar. Bé, gairebé, diguem-ne, la meitat del poemari, un poema una mica més alegre que es diu Visió triomfant. Visió triomfant del cel i del mar lliures, units plegats amb l'aire i la voluntat pròpia de seguir avançant a camp obert vers el futur. Espectador del temps. Espectador del temps, senyor de la vida i del perdó, contemplo la grandesa del teu esguard entre l'instant present i la boira perduda de l'oblit impossible. Ara com ahir. Ara com ahir, toco les onades amb el reflex d'una claror llunyana, sospirs de llum d'una estança suspesa que el rellotge constant navega lliure, i lliures travessem els camps complexes i desiguals de la vida. Bé, vaig estar pensant en els inicis del cristianisme i bé, en realitat aquest poema que diu Els pescadors va en aquest sentit. Terra inestable d'onades blaves, inquietud i serenor de vers un horitzó d'estels més enllà del destí dels homes. Un univers d'aparent solitud acompanyat d'un raig fulgent que mostra una drecera d'esperança. Encadenat de postes. Encadenat de postes que van naixent després de cada crepuscle. Ara és tot just l'inici d'una altra prova singular que la vida ofereix. Saber resistir és una guspira que viu i s'alimenta de la fe interior. L'espectre de la ciutat perduda. Duc l'espectre de la ciutat perduda en la mirada de l'infant absent, retrat del moll vora de les drassanes, els records arrelats a les fustes antigues de les barques. Bé, aquest poema porta per títol Acords endins d'un mirall. Es fa fosc endins de l'estança d'un sentiment ocult, un laberint d'emocions que callen a l'entorn de l'alè ofegat, aquell que no sap dibuixar un mot al llindar de l'abisme, el cant de la revolta, lluitar i seguir endavant. La dolça cançó de l'aire. Escolto la dolça cançó de l'aire, uns acords antics en la sinfonia infinita de l'existència. Sempre restarà un alè de pau en la catifa estesa d'aquest cel, dibuixant els racons més solitaris i tèrbols de qualsevol paisatge. Com ho portem? Bé, un poema breu que porta per títol L'illa de l'albada. La tarda s'enfosqueix i veig el gest del mar surant que es perd en l'infinit. Només el far que guia l'esperança segueix amb mi, una espurna fidel a la deriva, fins veure l'illa de l'albada. Estranya força. Estranya força vestida de paraula, essència d'un somni fugaç, de fantasia,
capaç de convertir un breu viatge en aventura única, immortal. Bé, com que parlo del mar, diguem-ne, doncs, aquest poema es diu Catifa blava. Una catifa blava d'abundant solitud em fa sentir vulnerable. Vaig remant sense nord de vers la llum, on les onades esdevenen cristal·lines, per trobar, no ho sé, o potser sí, el port d'una esperança superior. Mar obert és un dels poemes més breus del poemari. Diu així: enrere resta el fum de la terra cremada, partícules d'un temps llunyà, absent. A mar obert, només el present compta. Contemplar en la fosca. Contemplar en la fosca l'instant més íntim de solitud, la raó despullada enfront del mar. Les onades s'atansen de forma intermitent com un sospir fresc de records. Onades blanques. Onades blanques i nítides d'ambigüitat a l'oceà desert. Camp impregnat dels lleus acords de l'aire, combat de silencis. Bé, potser, doncs, per acabar, cap d'estel. Un cap d'estel en la llunyania descriu, després de tants dies, senyals d'arribada, de tornar a port, percebre lentament formes d'una vila, observant la terra ferma, una vegada més, per penúltim cop. Gràcies. Moltes gràcies per haver vingut i ja sabeu que això és una activitat dominical poètica que mirem de fer cada setmana, el diumenge sobre aquesta hora, amb autors i llibres, amb la llibreria Calders, Sant Buscall i, en aquest cas, moltes gràcies per la vostra assistència i al poeta César Blader. Doncs fins una altra.